Diu la premsa que la Conselleria d'Igualtat i Feminisme que presideix la senyora Eva Menor estudia sancionar-me per haver prohibit el burkini a la piscina municipal de Ripoll. Em pot confirmar si és certa aquesta informació? L'Ajuntament de Ripoll ha fet el que haurien d'haver fet fa molt de temps les administracions superiors: garantir la seguretat i la higiene dins les piscines públiques, garantir els drets i llibertats de les nenes i dones independentment del seu origen o de les pràctiques polítiques i religioses de la seva contracomunitat. Ara alguns mitjans de comunicació afirmen que el seu govern em sancionarà. No seria pas el primer cop que rebo una carteta de la Generalitat. Ja em va sancionar el govern del senyor Illa. En aquell cas, 10.000 euros per dir obvietats, com que l'islam és incompatible amb els valors europeus. Quant em costarà aquest cop la defensa de la civilització occidental? En comptes de valorar sancionar-me, en comptes d'erigir-se en inquisidors i defensors de la misogínia islàmica, farien bé d'imitar-me i de decretar la prohibició arreu del Principat de Catalunya per garantir que les platges i piscines públiques cobertes i descobertes no acabin esdevenint un espai de normalització d'aquesta indumentària que estigmatitza i assenyala greument la dona. Em jugo l'import de la sanció, que als hotels on vostès estiuegen no hi ha ni rastre d'aquest fenomen. M'equivoco? Mentre vostès s'enlluernen i embadaleixen amb la mitja lluna, Ripoll marca el camí. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Vostè, defensora de les dones? Quina broma és aquesta? Vostè, defensora dels drets humans? Quina broma de mal gust és aquesta? Sé que és poc viatjada, vostè. Veu a televisió? Veu a televisió? Què sent quan veu les imatges de Gaza? Quan a la passada sessió vostè va acusar el govern de Catalunya, vagi alerta quan fa aquestes acusacions de terrorisme per ajudar això. Què sent quan veu aquestes imatges? Què sent? Què sent? No sent res? Va començar en aquest plenari estrenant-se referint-se a una diputada que vesteix el vel islàmic. I vostè em parla de defensar els drets de les persones. Vostè el que fa és encendre el país. Si seguíssim els seus plantejaments polítics, a Catalunya ni extremenys, ni murcians, ni andalusos, ni gallecs, ni madrilenys haurien pogut integrar-se a casa nostra. Vostè expulsa la gent. Vostè practica un discurs d'odi. Vostè no és digne de representar Catalunya. Soc, mal que li pesi, la digna representant de més de 120.000 catalans. Dic de més perquè les enquestes afirmen i auguren que hi haurà puja pel que fa a votants i, per tant, també en nombre de diputats, malgrat el seu cordó sanitari, malgrat el seu pacte antifeixista. Em demana què sento quan veig les imatges de Gaza. Realment són escandaloses i fereixen la sensibilitat de tothom, i d'aquesta manera encara es fa més incomprensible entendre per què no retornen els hostatges que van segrestar aquell dia a la ràtzia islamista, en aquell atemptat islamista gravíssim que van cometre. Un no pot entendre com es sacrifiquen el seu propi poble només per odi contra el poble jueu. És realment escandalós i fereix tota sensibilitat humana, té tota la raó. Però vostè ho enfoca malament i vostè dedica recursos catalans, recursos dels contribuents catalans... Senyora diputada, se li ha acabat el temps. Ja ha sabut sempre integrar tothom que ha vingut a casa nostra a guanyar-se la vida i a contribuir a tirar endavant el país. Ho hem fet de forma més que notable durant els darrers anys, amb gent que ha vingut d'altres parts d'Espanya. I ho estem fent ara amb gent que ve d'altres parts d'Europa i d'altres parts del món a guanyar-se la vida aquí. El seu discurs impedeix això, el seu discurs va contra això, el seu discurs empetiteix Catalunya, el seu discurs està a les antípodes del que jo penso. La darrera pregunta al president de la Generalitat la formula el diputat senyor Ferran Pedret i Sant.